Bona vesprada. Anem a començar el plenari ordinari, en aquest cas d'avui dimarts 18 d'abril. Comencem amb la part A, part resolutiva, primer punt, aprovació de l'acta de la sessió anterior. Alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punt 2, expedient 418/2023. Aprovació ordenança fiscal reguladora dels preus públics per utilització dels horts urbans municipals. La proposta de l'alcaldia diu: vist que en data 12 d'abril de 2023 es va encoar expedient per a l'establiment i ordenació de preus públics per servei d'horts urbans municipals. Vist que en data 12 d'abril de 2023 es va emetre informe de secretaria sobre la legislació i el procediment a seguir. Vist que en data 12 d'abril de 2023 es va elaborar la memòria econòmico-financera i s'ha redactat el corresponent acord regulador. Vist l'informe proposta de secretaria per esta alcaldia, es proposa al plenari d'aquest Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment l'establiment de preus públics pel servei d'horts urbans municipals i l'acord regulador d'aquestos, segons consten en l'expedient. Segon, donar a l'expedient la tramitació i la publicitat preceptiva, mitjançant exposició d'aquest en el tauler d'anuncis d'aquest Ajuntament i en el butlletí oficial de la província, per un termini de 30 dies hàbils. Durant aquest termini podrà ser examinat per qualsevol interessat en les dependències municipals perquè es formulen les delegacions que s'estimen pertinents. Així mateix estarà a la disposició dels interessats en la seu electrònica d'aquest Ajuntament, adreça realdegandia.sedelectronica.es. Tercer, considerar definitivament adoptat l'acord en el cas que no es presentaren reclamacions a l'expedient en el termini anteriorment indicat. També l'ordenança, però... Respecte a l'ordenança que teniu, hi ha que tindre en compte que no podem aplicar la reducció del 20% per a subjectes passius que acrediten estar empadronats en el municipi de Real de Gandia perquè és discriminatori. No podem aplicar una reducció per el fet de ser veí del Real. Tots tenen la mateixa opció i no podem fer aquesta reducció. Per tant, si s'aprova, s'aprovaria llevant aquesta bonificació. Alguna intervenció? Passa a la votació. Sí, crec que els pagaments seran semestrals. Sí, semestrals. En un delimita quin semestre un al 30 de juny. No, semestral des que et donen l'autorització fins al semestre següent, que tindràs que fer el segon pagament. Cada semestre seria 36 euros. És que potser els horts estigués posant en marxa la setmana que ve. Tu l'agafes la setmana que ve. Almenys jo l'agafe d'ací 3 setmanes. Entonces, el moment que tu tens l'hort, semestralment. No coincidiria. Entonces, és semestralment des que tu eres propietari i tens accés. Sí? Sí. Per part de Compromís ens agradaria poder incloure una bonificació més, tenint en compte que el tema dels horts urbans i tot el tema de l'agricultura és un punt que hem de fomentar entre els joves. Ens agradaria que hi haguera una bonificació, encara que fora sols per al primer any, d'alguna forma, si és possible, de forma contínua, per a menors de 30 anys, per a fomentar l'agricultura. I quin import? En principi del 50%. El tema de les bonificacions no està clar que es pugui ficar una bonificació si no és tenint en compte la capacitat econòmica. Entonces jo no sé fins a quin punt una bonificació per a gent jove, no sé. L'altre també seria aclarir si les bonificacions són acumulatives, perquè pot ser, però tinguem que també parlar del tema de que si un menor de 30 anys té bonificació del 50% i damunt té aturat, no pagaria res. Jo diria que també he de decidir sobre aquest aspecte. Jo, per la meva part, crec que igual podríem aprovar l'ordenança tal com està ara i plantejar-nos un... Recordeu que aquesta ordenança la vam elaborar els tres grups municipals en 2 reunions, crec, i va quedar establert així.
pot ser que ara ens avorrisquen més temes a tractar, si voleu. Jo la passaria així, perquè l'única pega que veiem era el tema de la bonificació per a no empadronats i podíem plantejar una reunió en 2 o 3 mesos o després d'eleccions, sobretot, i plantejar alguna modificació si m'apareix. Jo crec que ara decidir-ho així en el pleno i que potser la secretària després pugui realment posar alguna qüestió. Penso que valdria la pena aprovar-la tal com està, que és com ho vam parlar en els 3 grups, i després plantejar-nos alguna modificació. Si ho veieu millor així o el que cregueu, si voleu fer alguna proposta i la votem. Què penseu? Millor si l'aprovem així, venen eleccions i el govern que resulta de les eleccions que ho decideix si vol fer alguna modificació. La qüestió és que les obres estan en marxa i aprovar l'ordenança aquesta urgia un poc per això, quan estiguen les obres acabades poder tindre això ja aprovat definitivament i poder donar, entregar-los, posar-los en marxa. Jo tinc un dubte que sempre em planteja per què no podem bonificar a la gent empadronada i, per exemple, tu ara te'n vas a Gandia per anar als col·legis, per anar a l'institut, sí que es pot bonificar, tenen més punts els que estan empadronats o treballen a Gandia. Perquè ells sí i nosaltres no. Perquè nosaltres no podem... És una cosa. La contestació la tinc jo. La pregunta és d'intervenció, no l'equip de govern. Perquè m'he posat lenta, però ho puc preguntar. Però és una reflexió que estic fent en veu alta. Però que aquesta reflexió que fas tu en veu alta, sempre que fem la piscina, si no t'assegurant, tot això, ens posa l'argument i està la llei damunt. És una reflexió que... Sí, però sí que debes que fa un quart d'hora, que estàvem parlant, fa un quart d'hora, abans de pujar al plenari, jo l'ho he comentat i ella m'ha dit que si s'aprovava d'esta manera, tal com estava, anar a fer un reparo. Però el que no vaig a proposar jo era aprovar una ordenança per supermajoria absoluta i que la secretària faci un reparo. Entonces, així el problema és, i el que vols tu, ho vol Marta, ho vull jo i ho volem tots. Està clar. Que en altres pobles ho facin, no se ho faran, però sí, mos guiem baix un criteri. I jo preferís fer-ho ben fet a no aprovar una cosa, ficar-nos tots la medalla i que la interventora demà per al matí faci un reparo. Perquè el reparo li fa a l'Ajuntament. Però si no pot ser, muy a nuestro pesar, no podrà ser. Però la pregunta esta és que us diguem, l'argument és el podríem traslladar a on vulgueu que ens ho diga. Si ens diu, pues esta queixa la podeu fer al síndic de greuge o la podeu fer amb vulgar-la fer. Però estem pegant-li voltes a la pressió i jo dia, perquè he d'anar, aprovem-la conforme està i després les bonificacions, perquè potser ara si així la de jove o isla dels aturats o així testa, que ens digui intervenció quines poden fer i quines no poden fer, val la pena fer-ho així. Perquè des de fa diversos anys està delimitant-se això i cada vegada, sempre que portem una ordenança per a fer, estem llevant aquesta puntilla. Perquè és que això és que, per exemple, de cara a... És que el que més flagrant és de cara als instituts, que sempre tenen prioritat uns que estan empadronats i els que no estan empadronats tenen, que consideren que això és discriminatori. Que igual n'hi hauria que fer un escrit que ens expliqui els secretaris o qui siga, doncs sí, no estaria de més que ens heu averiguat, perquè nosaltres estem fent que tot el món siga igual i a nosaltres no estan fent. Doncs es considera que és una reflexió que cada cosa tindria que fer. Totalment d'acord, però que no... Perquè ho pateixen els xiquets del nostre... De totes formes, això que estàs dient dels instituts, jo m'imagino que és potser a l'hora d'obtenir la plaça o accedir. I potser sí que pots bonificar, o no bonificar, sinó establir una sèrie de puntuacions. Sí, però això seria a l'hora de l'adjudicació o en el reglament dels òrgans, però no en l'ordenança fiscal. L'ordenança fiscal no pot discriminar a uno de fora i cobrar-li menys que a uno del poble. És així el tema. I que això no podries fer-ho. Que després en el reglament sí que podrà establir un sistema de puntuació perquè tingui preferència un del poble a accedir als òrgans davant d'un de... Jo el que vull és afavorir el poble. Sí, però no en el tema de l'ordenança. Estaven comentant-ho antes. El tema fiscal no pots. I ho he dit jo, que no he trobat ninguna
ninguna manera de recolzar el que voleu de que es bonifique, sobretot perquè les bonificacions tenen que estar basades en la capacitat econòmica del contribuent, perquè és per la Constitució. Entonces, per una persona estigui empadronada en el municipi no té ninguna base de capacitat econòmica, simplement és per afavorir a la gent del poble. Però sí que he trobat algun dictamen del Consell Jurídic Consultiu que en alguns casos sí que es podria potser donar un tracte preferent d'accés a això a empadronats, justificant un poquet en que l'Ajuntament només pot prestar serveis en el seu terme municipal i als veïns. Nosaltres no tenim competència de prestar serveis fora del terme del Real de Gandia o del terme del poble que siga. En quant a això, pareix que sí que he trobat alguna cosa que sí que podríem, quan fem el reglament, sí que podríem ficar a lo millor que tindran preferència els empadronats en el Real de front a que no estiguen empadronats. Però això ja és una altra cosa, estem parlant de diners. I els diners sí que diu que totes les bonificacions tenen que estar basades en principis de capacitat econòmica. Vol dir, la gent que potser com la renta, que té menys retencions o té més desgravacions fiscals, la gent en teoria que està menys agressiva econòmicament, per això té que ser un poc paregut. Lo que dius tu en els centres educatius no és el mateix que dius tu, no és el nivell econòmic, és el nivell de puntuació. Si tu estàs empadronat en Benilvedrà o en Gandia, el donen 7 punts. Si estàs empadronat fora de Gandia, tens un punt. Però això seria el reglament, seria a l'hora d'adjudicar. Seria a l'hora d'adjudicar, en el segon pas. Jo crec que és deliberar, front a uns donats. Però que no ho vols tu sols, però que no ho vols tu sols, ho volem tot. Jo dic donar feina. Sí, no, però que no feina, però que aquesta dimensió és de tot. Però tant de saber que hi ha coses, per molt que vulguin, si no es poden fer, no es poden fer. Passem a votació. I en quant al tema de lo que va posar Marta, jo ara no puc donar-vos. La tenim en compte, ja està, perquè pot haver bonificacions també després. Si més endavant, mira, i cap la possibilitat se'ns pot modificar. Jo tinc un comentari. En la motivació de les obres es selecciona el 2%. No sé per què selecciona el 2%. No sé si segons per estaré 50 anys. Sí, en els costos directes són les diagrames, els altres serveis o subministres, que entenc que serà l'aigua o no sé, i després l'amortització de les obres és al 2. Llavors vol dir que s'amortitzen 50 anys, que ho tenien firmat que eren 10, 15 anys, no me'n recordo. No. Ho tenim firmat quan? No hi ha res d'amortització dels costos en el conveni de cessió de l'hort. El que hi ha és que si el propietari dels terrenys es retira, cancela el conveni abans de 8 anys, perdrà un percentatge per cada any que adelante. No es parla d'amortització de les obres, en ningún moment es parla d'amortització de les obres. Es parla d'una devolució, diríem, de les obres efectuades a l'Ajuntament per part del propietari si se'n torna a veure del conveni abans del temps previst. Aquí indemnitzarà l'Ajuntament en un percentatge que crec que serà, si és el 8 anys, serà el 12,5 o alguna cosa per cada any. Al final és el 100%. Si diguera abans de començar la sessió dels bancals em torna a veure, torna al 100% de la despesa. En quant a l'amortització de les obres no hi ha res en canvi. Ell es refereix a l'estudi. L'expedient de l'ordenança aporta un estudi dels costos econòmics. Entonces s'ha pensat que, però perquè el tipus d'inversió, si agafes les tables de lo que n'hi ha per ahí a efectes d'amortitzar finques o edificis i tal, hem agafat 50 anys perquè és la mitja vida que n'hi ha, saps? Per això no té una explicació de risc humana o no, simplement és guiamos en lo que... Ojalá aguante, sí. Ojalá aguante. ¿Alguna intervenció més? Passem a votació, vots a favor. S'aprova per unanimitat. Passem a la part B, activitat de control, tercer punt, donar compte decrets d'alcaldia. Es dona compte del plenari dels decrets de l'alcaldia des del número 226 de 13 de març fins al número 306 de 11 d'abril de 2023.
Punt 4. Donar compte, correspondència i disposicions oficials. Es dona compte des del dia 11 de març fins al dia 7 d'abril de 2023. I abans de passar a pregs i preguntes, tenim un punt d'urgència que el divendres la secretària va parlar amb el portaveu municipal. El primer que toca anar a votar l'urgència. Vaig a favor de l'urgència. S'ha aprovat per unanimitat. És l'expedient de modificació de les normes de l'augment de volumen del polígono i ha arribat al final la fase ambiental i després de veure l'informe que ha fet l'arquitecte, l'òrgan ambiental ha fet la resolució ambiental. Aquesta resolució es dona compte a l'òrgan que inicia, que és l'alcalde, i a l'òrgan substantiu, que és el pleno que té que aprovar la modificació. I això, es dona compte del plenari. Tampoc és una cosa, hem d'aprovar res, simplement perquè conste i que puguem passar ja a la fase de tramitació administrativa. Ara es publicarà en el diari oficial de la Generalitat Valenciana i ja està. Es vota? No, simplement donar compte. És la que conste que s'ha donat compte de l'òrgan substantiu. Si voleu llegir alguna cosa, si no... Alguna? Pues passem a l'últim punt, pregs i preguntes. La paraula compromís. El grup popular. Sí, jo he vist en el registre unes factures de l'empresa Inforatge i hi ha 4 factures este mes. Hi ha 2 factures del concepte de serveis meteorològics febrer 2023, una del 29 del 3 i l'altra del 10 del 3, les dues, el mateix concepte, febrer del 2023, serveis de meteorologia, i per 254,60. I després, 2 factures més, en el mateix, si canvia el concepte, en les dues el concepte és serveis de qualitat ambiental i canvia com la temporalitat. Una és del febrer del 2023 simplement per 193 i una altra fica de febrer a desembre del 23, les dues voltes està a febrer, per 2.129. Ens han calculat uns 2.600 euros a calcular ja més o menys. Això puc explicar-ho, si vols, perquè és un tema administratiu. Si voleu que us ho expliqui, no... Perfecte. En Inforatge tenim dos contrats. Un que és el del servei meteorològic, que això es va fer fa 2 anys, prorrogable a 2 anys més. S'ha complit ara i s'ha prorrogat per 6 mesos, perquè anem a treballar el que és la licitació a englobar el que és el servei meteorològic i el que és el servei de qualitat ambiental, que és el CO2. Com es diu això? De sensors. De sensors de CO2, perquè crec que en tenien instal·lats 2 i ara en una subvenció n'han instal·lat 4 o 5 més. I entonces estava invent perquè jo tampoc entenia perquè ens enviaven factures de gener de lo que és la qualitat ambiental. Jo el servei meteorològic ho tenia clar, però la qualitat ambiental no ho tenia clar. I va vindre el Xiqui i m'ho va explicar, ho vam comprovar efectivament, i tenien que tornar-li les de gener i de febrer de qualitat ambiental perquè ells venien d'un contracte de l'any anterior de quan li compraren el subministre dels sensors ambientals. Nosaltres compràrem per una part el subministre i per l'altra part ella en contra de serveis i de subministre i la part del manteniment d'aixòs sensors. Però jo no sé per què, ens va cobrar el subministrament però no ens va cobrar el manteniment d'aixòs sensors ambientals, com diràs que no. Sí, sensors. I de repente ara està facturant-nos a guany. Jo li vaig dir que no ens ho facturarà a més perquè pareixia que fos un nou contracte quan realment no teníem un nou contracte, era un contracte del 2022. Dic, entenc que és millor que ens ho factures tot junt i que fiques que és el manteniment de la factura del contracte de l'any anterior, però bueno, ella fa el que ho diu. Entonces ell sí que és de res que li tornaren la factura del mes de febrer i ell l'ha facturat tot junt des de febrer fins a desembre, quan se venia de l'any anterior, saps? Tenia que haver canviat i haver ficat que era del 2022, perquè si no, el que no ho sap, li dona la sensació que és el que em va passar a mi també, fins que ell no em va dir que no, és que jo també passat no us ho havia facturat. Entonces ho vas comprovar, efectivament, us ho havia facturat i això. I la del servei meteorològic és que ens enganyaren i al tornar, volien tornar una i tornaren l'altra. Entonces la tornem i després tornem. És un poc de jaleo, però vamos.
està ben... Pues això, ja està. Una pregunta més? Pues estàs en sessió, moltes gràcies i bona vesprada. Sí. El que no m'ha quedat que serà que va dir Marta, però la mañana, a les 7.